Enguany la pandèmia de la Covid, com estava comentant bé, el confinament i altres restriccions són un element més que fan especialment vulnerables les dones en situació de violència extrema i que erosiona la igualtat entre homes i dones. El masclisme mata, la violència masclista és la primera causa de mort prematura entre les dones i això és un fet incontestable. Un any més no hem d'oblidar que aquestes violències tenen el seu origen i nucli en la pervivència d'un sistema social patriarcal que no considera la igualtat un autèntic dret de les dones, que si bé es manifesta genèricament a les lleis, a la realitat manté rols i responsabilitats diferenciades, resta credibilitat i autoritat a les dones, cosifica el nostre cos, consolida pautes culturals que transmeten i reprodueixen estereotips que posen l'accent en les responsabilitats i culpabilitats de les dones, que sobrevalora el que és considerat masculí i devalua i invisibilitza el que és considerat femení, que perpetua la cultura de l'abús de les dones apropiant-se dels nostres cossos i de la sexualitat, mitjançant la cultura de la violació. És en aquest context on ens trobem atacs tan greus com les violacions en grup que tots detestem. Necessitem, per tant, una societat lliure i segura contra la violència de gènere, feminitzar la societat, coordinar els treballs en xarxa per a l'atenció de dones víctimes de violència masclista, així com la sociabilització, per tal que en aquest tipus de violència siga concebuda com un conflicte polític i tinga la dotació pressupostària que necessitem i en això la nostra companya Bea manté la lluita per tindre en tots aquests pressupostos com fem en aquest govern perquè la violència de gènere estiga ben controlada. Hem d'unir esforços per ser més lliures i iguals. I per acabar, des de Compromís i Dones amb Compromís per Catarroja, ens posicionem fermament contra el discurs de l'extrema dreta i perquè pensem que no hem d'alentar discursos negacionistes de la violència de gènere, perquè negar la violència masclista es condemna a més violència i perjudica la salut democràtica, la igualtat i la justícia. Qui nega l'existència d'aquesta lacra està atentant amb el seu discurs d'odi i la falsa llibertat d'elecció situacions de violència individual i en grup, que la resta ens entestem en erradicar. Contra el despreci per les víctimes i la minusvaloració de les dones, més igualtat i feminisme i menys masclisme i patriarcat. Ni una més ni una menys.